Hola, soc Emi, la directora de l'Escola Pública de Benadressa. Benadressa és una comunitat que obri els ulls i el cor cap als nostres xiquets i xiquetes des d'una mirada respectuosa i confiada. Ells i elles són els protagonistes que regalen cada dia la seva genialitat i la seva emoció. Nosaltres sols els acompanyem i els guiem en aquest procés d'aprenentatge en el qual forma com un mapa en els que ells ens ensenyen el seu coneixement, la seva creativitat, el seu sentir, el seu pensar. Doncs, vols unir-te a nosaltres? Acompanya'ns. Del sol, al voltant del sol, la terra gira al voltant del sol i fa quadres.